para el de Volpas y yo destruí la camioneta que porta el... De acuerdo. ¿Vale? Has guanyat tu, dos comences. Vale, ja d'acord. Vale, explico l'estat preu menys el que fan. Selecciona una plantilla de maniobra. Sí, la que vulguis fer. Aquesta és la de córrer més. Sí. Però clar, has d'utilitzar-la en aquesta velocitat. És a dir, ara només pots utilitzar, estàs a velocitat 1. Per tant, pots utilitzar aquesta, en recta, ja. O pots fer curves. Aquesta és la velocitat 4, al màxim. Però tu estàs a velocitat 1. Per tant, has d'utilitzar aquesta, no pots utilitzar. O aquesta. O sigui, de la 1 a la 4 serà aquesta que s'ha regla. Exacte. De la 1 a la 4. Però hi ha altres que es poden fer servir. Aquesta és de la 1 a la 5. Pots dir, mira, cadascú quan les pots fer servir. Ara està amb la velocitat 1. Vale, i jo tinc de protegir aquest cotxe. Exacte. Aquest ha donat dos voltes i sortit per aquí. Vale, jo i els altres estan per a... Bueno, per fer la partida. O per protegir aquest i disparar els altres. Per protegir aquest de l'altre. Exacte. Vale. O sigui, tu has robat aquí el licor i la policia t'està presentant. Bueno, pots fer un gir, però llavors bloquejaràs aquest. Ja ho sé, però aquest sí, aquest sí, aquest sí, aquest sí, aquest sí. Vale, vale, doncs ja està. Això que posa aquí, així, no? Sí, posa així i es posa aquí. Bueno, això fa servir així. Vale. Llavors estàs aquí i poses aquí. Vale, perfecte. I per pujar de marxa? Vale. A la sortida tots van anar a la primera. Sí, però ara podries pujar. Llavors has de tirar a dalt. Has de tirar un dalt. Bueno, el que passa és quan puges de marxa, guanyes això. Fes la repetida de maniobres, tira dados de derrape. Ara tens de tirar un... Sí, has de tirar tants com velocitats estan. Per tant, pots tirar un dau. Un dau d'aquests? Sí. Vale, tira un dau. I surt, canvio. Vale, això vol dir que pots pujar de marxa. Vale, ja t'hi pots posar la 2. I poso la 2. Sí. Vale, i llavors guanyes això que és un pelín, perill. Però com has fet aquest, la mira. Aquest no el tinc. N'hi ha un que posa perill. Exacte. Vale, però jo t'he fet canvio. Però el perill surt quan surt directament o quan fas un canvi de marxa. Vale. També surt el perill. Vale, aquest me menjo. Exacte. Però, vale, i com s'anuna el perill? Quan tires els daus, mira, quan estàs a velocitat 3% de tires els daus, hi ha un perill. Amb aquest l'anula. Vale, vale. I tens una per fer una canvia, vale? No és gaire complicat. Tu no vas amb la marxa de fitxa de perigo. Descarta la fitxa de perigo de ese perigo. Descarta-la si de fitxa. Si tiene fitxas de perigo, no de perigo. Si tuve la partida de maniobra, tu me lo tiene mucho. Muy bien, perigo a su perigo. Vale. Gira el perigo, se tiene un estado. Vale. Vale, ara el que hem de fer és tirar un altre dado a veure qui mou. Vale, qui mou. Igual que abans. 4. Un 4. Igual. Vinga. 5. Un 6. Joder, vale. Vale. No tinc res a dir. Has de rebut, no? Sí. Has de rebut. Sí, però es posa... És correcte, es posa això. Aquest aquí. Vale. I ara tiro un dalt. Si vols pujar de marxa, sí. Sí. Perill. Perill. Vale. Tens un perill perquè t'ha sortit i un altre per tirar el dalt. Són dos perills. Són dos perills. Doncs poso dos. I ara has rapat el cotxe i dic... Ahí va, vai. Sí, exacte. Vale, quan aquest... Mira la potència que té, la resistència que té aquest cotxe. Quan arribis aquí, quan arribes a 6 perills, es desfà el cotxe. Vale. Dona, em gires. I aquest té un. I aquest té un. Exacte. Bueno, deixa'l aquí. El poses allà, vale. Aquí, perquè si no aquí serà molta cosa. Vale, vale. Molt bé. Ara, tinc una altra dada, a veure aquí com és. Joder, tio. Faràs tu tot. El 4. Vale, el negre. El negre, què vol fer? Un, un, clar, el negre, el primer. Molt bé. Vale, i tiro ara per a veure si surt. Si vols pujar, si no, no és necessari tirar. No, sí, vull intentar pujar. Canvio. Vale. La segona. Pots posar la segona. I poso la segona. Vale, per tirar tens un perill. El negre. I em menjo un perill. Té la tira la segona. Per treure els perills... Amb el canvio. Has de treure una d'aquestes. I en el moment que treus canvi, a mi em treus canvi, treus una... Cada canvi treu un perill. Aleshores, aquest que he fet el canvi, aquí no tindria que tindre res, no? Vinga, aquest li tens un canvi. Sí, no, però cada vegada que fas un canvi tens un perill. Vale. Si cada vegada que tires un dau, tens un perill fix. Vale. El que passa és que quan tires 4 daus, poden sortir els canvis. Ah, vale, vale, clar. Ara és molt greu perquè només tires un dau. Ara tiro dos. Ara tiraràs dos. Em surten dos canvis. Treus això. És com funciona. No és gaire complicat, però... No, l'entenc, l'entenc. Vale. Molt bé. Ara tiro un altre dau i canviar. Sí, acabar. Treu
3, 4. Vale, pues después el blanc. El blanc, vale. I torno a llançar. La mateixa. I em surt un canvi. Vale, vale. Poso el 2. Vale, aquí surt un... Se surt un perill. Un perill per tirar el dau i com t'ha sortit el canvi l'anula. Per tant, no es posa res. Vale? Sí. I em dones un perill. No, però aquest no era el que havia de moure. No, no, és el blau. Blau, perdó. El blau, molt bé. I em dones un... No, però un perill, però l'has anul·lat perquè ha sortit un canvi. I llavors amb la camioneta també va fer el mateix. Sí, vale. Quan tires el dau, surt... No, però aquí no t'ha sortit un... No t'ha sortit un perill. Aquí m'ha sortit un canvi. Vale. Vale. I llavors anul·la l'anterior. Puso el nivell però anul·la. Exacte, correcte. Amb aquesta, amb la furgoneta, m'ha fet el mateix. Si tu canvi, poso la segona, però m'ha donat un canvi. Vale. Llavors, espera, deixo aquí. Molt bé, vale, vale. Vale. Pues et toca a tu, perquè ja... Jo ja... ja està tot, vale. Pues està bo. Sí, vale, igual. Ves tirant un per un i ja està. A veure, el que... Ah, de moment és molt... I pots disparar, eh? Pots disparar si vols. Sí, però això com es fa? A veure... Bueno, primer de moure jo, primer moure... Sí, sí, des de bellugar tot. Vale, tiro un dau per pujar. Giro, m'ha salit un giro. Vale. Marica, que no està malament, al principi del joc no està malament. Al principi no està mal, Bisbal no, Bisbal. Vale, un perill. L'autobús. Bisbal seria seguir una dièresi, però... Bisbal, no? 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 Bisbal, una carrera normal de 40 cotxes sense fer explosions. Sí. Pots comprar 8 cotxes d'aquest tipus, sí, sí. Faig una carrera de cotxes normal i corrent. I la mecànica és molt divertida. És molt senzill. I és ràpida. Juga amb el taller, és dos, tres, juga amb el taller. Clar. Jo estic agafant la part més senzilla. És que és molt senzill. Mira, que és molt senzill, molt, senzill. Mira, m'ha sortit això. Van un a un, eh? La marca pel Madrid. La marca del Bellingham. Bellingham, dos cupones. Ara vino un donant la marca de... Jo crec que pots trobar aquesta aliable. Vale, m'ha sortit un tiro. Sí. I tinc el perill per tirar el dau. Sí, per tirar el dau. Quan tira, tu ara has de posar com vulguis. Però no t'has d'utilitzar... No. I el gir quan és? No, tu pots girar quan vulguis. Sí, però quan et surt el gir, t'has de posar una plantilla de gir. No. La plantilla ja l'he fet, que és avançar. Sí. I llavors hi ha una cosa perillosa que és el giro, aquí. Vale. Sí. El giro vol dir que tu això el poses com vols. L'altre jugador posa això com vols. Sí, però... No, però giro és girar. Sí, però... Perquè jo puc fer així. Dic, faig això i ja està. No, però l'has de fer tu. Clar, al contrari. Ah, ho fa al contrari. Però no pot passar de... No pots fer això, de donar la volta. Bueno, no sé si diu 50%. No tindrà un marge de... Potser que hi hagi un 50%. O un angle, millor de 45 o... L'he llegit i em sembla que era 90. És molt senzill. Sí, però és divertit. Tires els daus, tot surt allà. L'únic que t'has de fer-te són les regles aquestes. Perquè res, no. Tienes que girar-lo. Giro, rota hasta 90 grados y una ficha de peligro. Vale, hasta 90 grados, sí. Vale. Yo las faig això. Vale, y una ficha de peligro. Hasta aquí, vale. Perquè així d'aquesta manera, com té el cotxe per darrere... Ja, vale, doncs. Vale. Ara això té lo que has tirado tu, claro. Y dos peligros. Uno por tirar el lado y un altre per al giro. Vale. Bien. Vale, la camioneta, cada quadrat és un mal. Quan tens els mals, quedes eliminat. Està bé, tu que estàs parlant. Bueno, això tiene que girar perquè si no va a chocar, vale. Giro. No, esta mañana con Pedro. Joder, ahora vamos a estar. Sí, pero ahora vamos a estar. No, vamos a estar aquí. Así es.
aquí, no voy a hacer la mosquera. No, pero para eso no avanzo recto, ¿no? Si lo avanzo recto, chocará. Pensaba que había más gato. ¿Estaban aplaudiendo? No, avanzo corto ya. No sé, no, estaban aplaudiendo. Pero es la regla más el coche. Sí, sí, no, es la regla. El coche está adelante y se pone detrás. Se pone hasta adelante y se pone. Ya está calculado. Es muy sencillo hacer una carrera de coches de cualquier. Sí, pero es divertido. Sin esos tiros, ¿eh? Vale, este. Vale, sube de velocidad. Pasa a 2, este es el automóvil. Pasa a 2. Y tiene. Tiene un peligro. El peligro se lo quita porque ha salido el cambio. Vale. Este. Pillo la es que por el árbol en acabar de jugar un par de partidas de eso. Vale, ¿qué tal de festivo también? ¿También? Bueno, para contar. Tío, es lo que ha salido. Pues mira, vais a potecharte a la mica. Vale, vale. Claro, para que no me persigues. Vale, vale. Al que me y tiene. Esto es la camioneta, tiene dos peligros. Bueno, que ha quedado dos de aquí, ¿no? La de Porto Grange. Sí, sí, sí. Sí, sí. Estaba en Kickstarter y ya más. Sí, sí. Cartas, lo que pasa es que las pierdas son cartas. Son cartas. No, no, no. Que te fará mal. No, no, no me interesa. No es mala de los cartas. No. Bueno, que cartas también me regalas. Vale, el avance corto y la basta. Bueno, vale. Es que es fácil la montada de punta, ¿no? Es perfecto. Mamá, al que ahora que está bastante es a la luz. Sí, a mí me ha dado. A la luz es como lo de Serantipón. Però fet amb cartes. Que és més barat que les miniatures. I si vols pots posar miniatures sobre les cartes. Si vols. Però mira, ja. Joder, pues vaya putada. Ya la pues entonces eso que hacer es girar para el otro lado. Vale. Pero tiene que apuntar también. Porque el Ricardo diría que no, pero aquellas cartas son más de los salidos. Vale. Bueno, pues ahora fase de movimientos acabada. Ahora, pero como si Bulli pot disparar. Contra Cartago, que hem de sentir. Vale. Que tingui sentit, clar. Claro. Aquest pot disparar. Bueno, no, aquí. Ara fent no, la iniciativa la teva, doncs. Has fet 4, doncs pots disparar els 4. Pero sí, pero que tengo sentido, claro, tiene sentido. ¿A qué puedo disparar? No, no me interesa perder el tiempo. Vale. Yo prefiero una tía para davant porque te estoy bloqueando molt. Vale, vale. Y si es de las dos voltas. No 45 y las cuatro. Bueno, pues yo te voy a intentar disparar. Fase de ataque. Declara objetivos y comprueba el alcance. Tira al dado de ataque, saca 4 más para impactar. Un 6 es crítico. Dos alcance. Alcances aquí, en el arma. ¿Qué armas portas? Pistolas y fusiles. Pistolas. Aquí. Pistola. Pistola de gravedad, lanzallado, bazooka. Fusil, ametralladora, pistola. Vale, dados de ataque, un dado de 6. Alcance medio. Debe ser esto de aquí, ¿no? Alcance medio. ¿Pero medio qué es? Arandia, Arabia, ¿no? Alcance medio. Escopeta, cohetes, escopeta es larga. Sí. ¿Vale? Tantos dados como de la tripulación que hay. Sí, pero. ¡Un atracó! 2-1. Ah, no, fuera de eso. No jodas, tío, no. Que sos de alto riesgo, Como el Belling. La madre que va a parir. Armas. 27, a ver. En la página 27 está. A ver, pistolas están aquí, es medio. Y la escopeta es largo y tantos dados como. Disparos por la interpretación. Vale. Largo es esto. Largo es el. Aquí, largo. Eso es ya. Largo es. Esto es largo, exacto, esto es largo. ¿Vale? Pues sí, la escopeta. Alto alcance. Onda Bellingham. El segon. ¿Vale? 1-2. Tenemos 94. Qué cabrón, el meu llendre.
¿Dónde es? Es del Madrid. ¿Qué tal Madrid, tal cabrón? Es del Madrid, pero del Madrid. Es de Madrid, Madrid. Ah. Mira. Hostia, vale, mira. Esto es la pistola, corta. Vale. Media. Vale. Y larga. Vale, te es la llarga, tú. Amb la escopeta es la llarga. Doble alcance desde el centro del vehículo. Vale, pues nada, estas tres, esas tres son las aleshores, sí, però estas tres son las que. Vale, pues aleshores tenim que haver començat amb aquesta, que és la primera. No, no, no. Sí. No. La... No, porque... tu... No, no, quan, amb els cotxes. No, amb els cotxes pots posar aquesta. Aquestes són les que pots utilitzar en primera. Per tant, aquesta la pots utilitzar en primera. Segona, en tercera i quarta. Sí, sí, ho diu això. Sí, perquè t'ho dic perquè... Ah, va, però, i, a més, no, i a més et dona això, o sigui, si l'utilitzes en primera et dona una acció de més. Ja, això no l'hem fet. Per tant, pots treure un de perill de cadascú que tinguis. Per això no ho entenc, això. Sí, a veure, és molt fàcil. Sí, sí. Escolta, aquesta plantilla la pots utilitzar en primera, en segona, en tercera i en quarta. Sí. I té les conseqüències que hi ha sota. Et regalen un canvi. Això no l'hem fet, l'hem recordat ara. Et regala o... Et regala, cada vegada que l'apliques és com si hi haguessis tret un canvi, un dau. Per tant, jo trec una i una. I tu també igual. Llavors trec una d'aquí i una d'aquí. Això, vale, ara. Això és, vale? Vale. Per tant, ara jo et puc disparar a llargues. A llargues, per amb tant. Aquesta. Aquest arriba, vale? Aquest arriba i aquest no. Vale? Sí. Aquest pot disparar aquí. Vale. I aquest no podem disparar. No disparar. No arriba, vale? Vale. Doncs aquest dispara aquí. I l'autobús té... I la pistola a mitja. No, la pistola no arriba. Aquesta mitjana no arriba. No, la pistola no arriba. No arriba. O sigui, només arriba els 100 que tinc. Llavors te dispares amb 8 tios, tens. No, però he posat 5, perquè 8 són molts. Ah. He posat 5 tios. Per tant, sí, però un és el conductor. Exacte. No, però això, quan no t'ho pinta, no va la pena. Dispares amb 4, 3 daus. Dispares 3 daus. Vale, 3 daus. Vinga. Llavors posa. Donen 2. Posa. Tira los dados, sacas 4 más. Para impactar un 6 es un crítico. 2 impactos. 2 críticos. O sea, llavors, 4 impactos. Que son 4. Comprobar colisiones. Esquivar. Cada 6 o más cancela un impacto. O sea, ahora yo tiro. ¿Cómo has hecho 2 impactos? Ahora tiro, tiro. No, dos no, no, te hacen 4 porque son críticos. 4, sí. Allá vos tiro yo 4 dados. Vale. 4 dados. 4 daus, si tens 6... No, però pots treure 4, quant sembla que... Aquí posa, tira l'atac, saca 4 o més per impactar, un 6 és un crítico, 2 impactos. Amb un 4 és un impacte, amb el 6 són 2 impactes. Com has fet 2 6, són 4 impactes. Sí, però quants pots tirar? Llavors, comprovar, esquivar, cada 6 o més cancela un impacto. O sea, pero ¿cuántos puedes tirar? No es la clave. ¿Tantos como impactos? Como impactos. No, sí. Sí, esquivar. No, hay que unos que te los comes directo. Si no tienes suficiente. Es lo que ahora hay que comprobar. Lo lógico es que si me ha hecho 4, yo tendría que salvar 4. Yo tendría que salvar 4. Sí, tienes que salvar 4, pero no tiras 4 dados. Eso es lo que hay que ver. Fase de ataque. Busquem el empat, no jodas. De esa caga, coño. Busquem el empat. Jo es bajava i es posava a rentar els vestuaris. Has posat Ter Stegen i tot arrematat. Ter Stegen? Parece que tiras tanto dados como velocidad vas. No, ya que jugáis como parados, a 480 euros al mes. Víctor, tiras tantos dados como velocidad vas. Ah, como velocidad vas. Claro, es que no es... Vale, vaig a la velocitat 2. Dos, per tant, dos se lo juro. Ah, no, el Deportivo 1. L'any passat que sí, però el gol no va. Sí, perquè no ha sortit allò... Ah, doncs tires un dau. Un dau. I te comes 3. I a la salvo. A la salvo te comes 3. M'hi menjo 3. I són 3 d'aquests. Exacte. I quan arribis als que posa... Al 8. Exacte. Se'n va. Sí, salvo amb la velocitat que baixi. Segons la velocitat que porti. Tires tants daus com velocitat. Vale, doncs ja està, vinga. Vale, doncs ja està, jo no puc fer res més. Pues tornem a Sant Tornemi. Iniciatives, el dau més alt comença. Además m'ha aixecat tota la... Un 5. Que va molt bé aquesta partida. Bien. Vale. Vinga.
Vas tú. A ver. Si voy yo, vamos a quitar el autobús de aquí. A un día. Claro. Tienes que utilizar que tiene más curva. Vale, primero, a ver, y vamos a subir de velocidad. A ver, mirad. Ah, el lógico que utilices es aquest. No, ¿por qué? Claro, para girarlo. ¿No? Ah, claro, vale. Claro, claro, amb aquell, el gires. Vale. Así. Vale, y aquest, estic a velocitat. Un, dos. Ah, que chulo, tío. No li ha sortit el que volia. No, no, el tenies. Vale. Pues aquí. Yo también por tal. Figuras a la tabla, por favor. Si no jugar los naipes. Ahora sí chonen mal, tío. Si voleu jugar naipes. Aquí va, hay un casal. Aquí hay un casal d'allà junts. Allà podeu anar al casal. Podeu anar a la brisca. La brisca, la botifarra, que nos quedaría nada. Aquí ponen los headquarters, sí. Los ponen aquí. Está en el, lo de maldad está también, Pablo. Sí. Ah, está en inglés también. Sí. Hay una página web que te puede pasar todas. Sí, sí, sí. Sí, espera, ¿vols una lente més d'aquesta? La versión ha sido muy pequeña. Tendrán menjar un cuadro d'aquest. Sí, pero voy a jugar, que si no me pongo malo. Espera, espera un momento, vale, vale. Pero media bolsa. No, pues, ¿eh? Tú que tienes ganas, yo que estoy. Galetas, ¿qué vos galetas? Ahí ya ni andan de seguro. Sí, yo, pero las mismas son holandesas. ¿Qué nivel? Cafa, están buenísimas. La mía va a la meva neboda de Ásterdam. Vale, pues. Yo, Cafa. Con esto es contundente, ¿eh? Mira, gafa. Prueba, galeta holandesa. Amb això ja quedes tip, però tot allà, eh? Això por, són contundents. Allà, allà a Holanda ja no fem els negres i tot el que tenen allà. Agafa, agafa, agafa. Que es porta com... Ja ho veuràs. Com pesa això, no? Estan buscant, ah, te menges una o dos i... No te portes una mantega a dintre, sí. O així, sigui, no? Bueno, no sé si... Que per això et menges una i ja es van anar, eh? Sí. Et menges una o dos i, ja et deixa... Sí, però porta com carmel, no? Molt bona. Té, com carmel. Carmel, encantado. Tinc tres caps en aquestes, tres bolses. I no... D'Holanda, jo, dius? D'Amsterdam. Treballa a Amsterdam, ella, i cada dos mesos tres ve. I cada vegada em porta això i formatge. Tio, no dono, no posen ja que no dono prou. Vale, l'autobús ja fet. Ha mogut. Vale, tindràs per iniciativa. Vinga, tinc. Vem, vale, jo. Ah, puta. Vale, pues treu d'aquest aquí. Igual que he fet amb l'altre. Ja. Curva cerrada. S'ha traït la màquina. Vale, pues aquí. Vale. I ara pujo de velocitat. A veure si surt. Aquí en l'antic tenia la camioneta. Velocitat 2, per tant, tiro dos daus per la camioneta. Eh? Mierda, joder. Esto es un peligro, más el de tirar el lado son dos. Y derrape. Vale, derrape. El derrape tienes que hacer esto. Aquí está ya. Derrape, correcto. Vale. Haces el giro. Sí. Que era la curva cerrada. Son cartas, ¿sabes? Vale, ah, ahora conectas aquí. El vehículo y cosas se aquí. Pertas en B aquí. Ah, vale, sí, queda aquí. En cuanto se allá, queda aquí. Se va aquí, queda aquí. Cada que al ONU, ¿qué me sensación? Queda aquí. Si hagués un edifici o hagués fora, tindria accident. Està en línia, no li ha passat res, però hi podia haver passat. Les cartes representen miniatures, amb miniatures dibuixades. I volia pujar de velocitat i no ha sortit. I és molt pràctic perquè surt tot el perfil. Per tant, es queda a dos, com es farà. Vale, iniciativa un altre cop.
I amb el Ricardo vam jugar i no és complicat, un lloc que té les regles. Té més regles que el Saga, per exemple, però no és complicat. El caramel. Són molt contundents. No? Vale. Iniciativa una altra, Víctor. Vinga. Sí, és un altre cop. No, ja. Estem alimentats. Mira, ah, mira. Tornem a començar. Ah, ja està. Sí. Ara sí que no. Vale, doncs ara mouré aquest. Vamos a enfundar-lo i a recordar. O aquet, el treure. No, el trec aquest de sobre. Vaya. Jo posava a rentar el vestuari tot, els dos. A tots els tiro aquests. Ah, vull haver-ho amb el calador, però no la porto. Se caga en l'últim moment. I no podria demà trobar-me. Ja veuràs tu. I que el Bellingham ens diu que està sempre pendent de... Ja veuràs tu a Madrid. Buah. No, no, curva abierta, curva suave. Vale, este me va bien. Va, por lo menos, al momento de fondar hacia las maletas, pues es igual. Pero... Ahora tengo que tirar los dados, Javier. Ah, vale. Hay un empanado, lo puse aquí para no perderlo. Automóvil de este de aquí. Dos dados. Bien. Un peligro. Ponemos uno y con este con esto subo de velocidad. Entonces pasa de 2 a 3. El general Biers, ¿vale? Lo que tiene es. Vale. Bueno, puede dados. Darle vale. A dos unidades a rango 1, le puede dar un. Un 3. Un sí, para mí. Vale, el poli. El poli, vamos a ver. El poli va a intentar venirse para este lado. Preciso 1, ¿vale? O sea que le voy a quitar un. Sí. Vale, reduce la defensa y tiene pierce cuando ataca. Ponemos aquí. Vale. Tiro un dado. Bien. Sube de velocidad. Este sube a 2. Sube a 2. Con son los soldados, ¿vale? Vale. Y se gana un peligro. ¿Vale? Venga, dice, bueno, ya yo ya los he hecho todos. Sí, exacto, ¿no? Ahora te toca, acabas tú. Vale. Pues comienzo mal el primer. Sí. Tira un dau de la marcha que porta. Cambio. Vale. Em trec una d'aquestes, no? No, ah, no. Ho he fet malament. Okay. Sí. Pots posar més velocitat, no? Sí. Per tant, si puges de velocitat guanyes un perill i amb això la treus, per tant et quedes com estàs. Usas el dau i ja està. Puso el dau a 2. Vale. Exacte. I poso la marxa... La que vulguis. Aquesta? Aquesta, la 5 o la 6? O aquesta? Aquesta. Ah, però aquesta no pots encara. Aquesta no puc. No, encara no pots. Vale. Tira l'altra. Ara vas tu, jo, si m'ho dius. Mous tu tot. Va, jo aquest, va, porto 2. Ara, aquest porto 2. Vale, el blau. Vale, pues dos dau. Cambio i derrape. Vale. O derrapes o amb un anules l'altre. Amb aquest em quedaria aquí. Bueno, no, fas el moviment que volies fer. Vale. Vale. Però no, no augmentes la velocitat. No, vale, jo faria velocitat 2. Vale? Vale. Vale. Jo faria velocitat 2. Vale, si no hauries de derrapar. No puc canviar de marxes no. Perquè m'anula el derrape. Bueno, però... Pots canviar, però llavors el derrape te lo comes. Clar, si fas, llavors pots derrapa. Pots posar i derrapa, però pots pujar de velocitat. Això sí, ja està. Vale. Vale. L'altre. Ja, el negre. El negre, un giro i peligro. Vale, espérate. Entonces, te comes. Aquí te comes. Un peligro, un peligro. Por tirar dado. Otro peligro porque te ha salido. Porque te ha salido peligro, te comes otro. Uno per tirar el dau. Això, sempre. Un altre perquè t'ha sortit. I un altre perquè m'ha sortit. I ara has de derrapar. I ara... Què t'ha sortit? Giro o derrapes? Giro. Vale, pues ara t'hago jo el giro, la pirula que m'has hecho a mi. Ah, vale. Ara lo mueves... La negra. Pues... Lo puedes mover, però jo t'hago el giro. Sí, tu va jugant. Vale. Faig el moviment... I ara te lo giro. Vale. D'acord. Vale. Sempre ho fan en el contrari. Ara la furgoneta. Vale. La furgoneta també té dos dades. Em surt un peli, dos peligros. Oh. Vale, doncs pues te comes dos peligros més tres. Tres. Tres en total. Pues sí que anem bé. Sí, esto es bastante bestia. Si no posem un dau, tres daus. Sí. Dóna'm daus vermells. Ah, vale. Doncs dóna'm vermell i així. Posa un tres i ja està. Sí.
Pues lo miro. Y eso no fa falta com ho donis. Dóna'm dos daus vermells. Dos. Dos aquí i quatre aquí. Dos aquí i quatre aquí. Molt bé. I així els paperós no... Vale, i què volies fer? No, això ho guardo aquí. I així... I què volies tirar endavant, no? Sí. Amb aquest. I què t'ha sortit, giro? No, no, no m'ha sortit res. Ah, perill. Dos perills. Vale, doncs. Tires igual per davant, sempre. Sí, però, ah, i veus que aquí surt, que et donen això. Sí. Per tant, pots treure un de cada. Igual n'hi ha alguna que estava, sí. Però les que estiguin... Sí, ara tu a quina velocitat estàs? A dos. Vale, la dos vol dir que fas el moviment i et dona un canvi. Vale. Per tant, pots eliminar un perill. Llavors, de la furgoneta passaria a dos. Vale. Aquest m'anul·laria el canvi. Exacte. Vale, això. Vale. Vale. Ja està tot, no? Vale. Vale, ara disparar el que pugui. Jo vaig intentar disparar si pugui, però sembla que ja no... No, la llarga no arriba a ningú. No arriba, doncs ja està. Nada. Vale. Iniciativa. Tornem-hi. Un. Nada, el 5. Vale, comences tu. Vale. Sembla que t'escaparàs. Vale. Agafo el verd. El verd, molt bé. Quina velocitat té? Dos? Dos. Vale, sospira dos. I surten de rape i giro. Vale. Vale. I què vols fer? Tirar endavant? De moment sí, jo tirava per davant. Vale, és aquest d'aquí. Albert, vale. Jo tiro per davant, aquí. Ara, giro. Giro què era el giro? Ah, giro què fas tu, fas tu. I derrape, tienes giro i derrape. I derrape. Vale, bueno, primero haces el derrape y luego te hago el giro yo. Sí. Vale, el derrape. Se pone ahí esto, espera. Per aquí? A ver, el derrape, ¿cuál es? El quadrat. Aquest aquí sota. Ah, vale, derrape, molt bé. Vale, ara l'has de posar aquí. Vale, i ara el poso aquí. Ha derrapat. I ara jo te'l giro... I ara t'has de girar-lo tu. Vale, jo te'l giro cap allà. Però pots fer això? Sí, clar. 180 graus. El giro el faig jo. 180 graus. Abans has dit que el màxim que pots girar són 90. Sí, però no tries tu com quedes, trio jo. No. Sí, però... Jo giro i derrapo. Sí, però no, derrapes cap a l'altra banda. Tu voldries derrapar cap aquí i jo vull que derrapis cap a l'altra banda. El que escull és l'altre. No, en el derrape escolleixo jo, no? No, no. Sempre... En el derrape, qui escolleix? Sempre escolleix el contrari. El derrape. Escolleix. Vale, tu escolleixes. Per on derrapes? És que una cosa és el giro. I una cosa el derrape. Clar, si jo derrapo així... Però ho mirem, perquè no ho sé. Jo sé que aquí sempre el que tria no és el beneficiat, sí, però... sinó l'altre. Però ara, el que vull dir és això. Sí, ja entenc. Jo, ara tu em tens de fer, mira, ara tu em tens de fer girar. El derrapar. No, el derrape és automàtic. Sí. Però per aquest costat? O així sí, o així. Clar. Però aquí el que li fes... Vale, tu escolleixes el derrape, no? Jo crec que sí, però mira. Perquè clar, no és el mateix, perquè llavors tu tens un problema. Per què? Perquè si tu me derrapes així, segur que m'has dit abans, el derrape era canviar-lo 90 graus màxim. No, això és el giro. Per això... Ara lo miro, no passa nada. Mira, a veure. 10 cartes de genero, 3 cartes de genero, 10 cartes de regla de bazar, i ara som. Voy a hacer... Es la primera partida, no me lo sé todo. No, mai, normal. Tentados de derrape. Pero bueno, el reglamento de juego es diferente. Libro de campaña también, ¿no? Estados mayores. Sí. Mira en qué página está el derrape. La 21. Dos dados de 10 cartas. Pase movimiento, sí. Comprobar. Tío, yo venía a ver. Dados de red. Puedes elegir colocar pendiente mayor, colocativa, de cada tira un número de dados de red. 140 marcados. Después de elegir y colocar la partida de maniobra, el jugador activo declara y tira un número de dados de derrape. Hasta el valor de maniobra, digo, un jugador puede solo declarar un número de dados. Solo los dados de derrape están de 20 dados. Bueno, dados de derrape habla en general. Dados les llama a todos. Lo que tienes que mirar es el derrapar. Dados de derrape son en general. Cambio de marcha. Derrape o patinaje. Si un vehículo tiene un más o un dado de un patinazo o derrape, sin rastrear el corte de la plantilla de frenar y situar delante del punto de frenar. La flecha corriente de la plantilla de frenar debe correr en la mosca del frente de frenar. Los resultados de la plantilla cambian la variación de la posición final del mundo. Veo por ejemplo en página 25. No. Eso es de rápido. A ver, giro. Si el vehículo tiene uno más resultados de giros en cárcel, el vehículo no ha terminado el momento del final. El vehículo puede girar hasta 90 grados en cualquier dirección alrededor de su punto central. Este giro puede causar colisión si hace un hilo que entra en contacto con un obstáculo, porque no estaba al volante.
Y además, vale, eso sí, el giro de 80 cortos, hasta 90 grados. Sí, hasta 90. Hasta 90 grados, vale. Hasta aquí estem d'acord. El giro és tu gafes i pots girar-lo fins a 90 graus. Correcte? Sí, correcte. Ara és de ràpid. Si luego tiene un más adaptado de patinazo sin cancelar, coge la plantilla de patinazo y sitúala adyacente al punto de salida del patinazo de la plantilla de maniobras. Esto está correcto. La flecha sobresaliente de la plantilla de patinazo deberá encajar con la muestra sobresaliente de la plantilla. Los resultados de patinazo cambian la cualificación de la posición final del movimiento. Ver posición final, página 25. Que está, que está. Aquí, patinaje, es que está dirigido aquí. Patinaje. Si el virgo suele ser patinaje. Si el derrape sale de la pantalla de recta, el jugador controla el vehículo activo. Si el derrape sale en la pantalla de recta, el jugador que controla el vehículo activo puede escoger en qué dirección se encara el vehículo. Vale, lo coges tú. Vale. Entonces ya es correcto. Vale. Si es en curva, se posa la plantilla que está. Claro. Entonces vas hacia afuera, claro. Claro. A las vale, horas. Pues puedes yo, por ejemplo, el poso así. Vale. ¿Vale? Y ahora yo puedo cambiar el giro. Sí, pero 90 grados no me vale, os va a ayudar. No, es que no eres ahí tú, me. Es que no necesitaba, ¿ves? Qué cabrón. Vale. Qué cabrón. Y eso que bueno, eso que más fecha. Es un par. Vale, iniciativa, venga. Venga, va. Dos. Sí. Para tú, joder. Vale, el blau. El blau, venga. Dos daus. Las baratas es que juega molt. Un canvi i un... S'anulen entre ells. S'anulen entre ells. Vale, i què vols fer? Tirar endavant, no? Endavant, velocitat 2. Vale. Vale. I et dona un d'aquests. Sí. Per tant, pots pujar la velocitat, si vols. I puc pujar la velocitat a... O treure un... No, no tinc res. Vale. I puja 3, la velocitat. Vale. Iniciativa. Vale, iniciativa. 3, joder, que mal. Un 3. Un 3, sí, sí. 1, sí. Vale, molt bé. Doncs mira, l'autobús cap endavant, tu. A veure què pots fer. Vale. Ah, a veure, l'autobús. Té 2. Tiro 2 daus. Giro, joder, que desastre. Vale, giro endavant. No he provat. El què? Que no he trobat el reglament aquest, no, ja està, no, no, és que n'hi ha diversos, perquè he vist que Vale, me pongo peligro. Y el giro en el 1. No, me lo subo. A vegades te passarà que tens de la mà, com passa el bòquer, que tens coses que no tens que fer a punt per baixar-les. Si et fas una llista amb coses amb joguets, amb coses molt cares, no els pots baixar. Doncs agregues això aquí. Caslan, quin és el... Que hi ha un fotiment. Ah, reglamento en castellano. És aquest. És el que tens aquí. Vale. Ja el baixo i ja el tinc. Hi ha alguns que són falsos, que són de gent que... Bueno, doncs ja es queda aquí, el autobús. Ah, no, això passava quan no el vam fer aquí aquest tard. Tirem daus un altre cop. No, que són tot arreglades. Una puta. Bueno, ja te lo passo, ja te lo passo. No, però... Aquí no sé... Vas enviar aquests. Vas enviar aquests. A veure, hi ha un. Veus que no veiem, ah, però el castellano està... Ah, no, el vas enviar al grup de WhatsApp. No, però el tens al Telegram, segur. Però l'espanyol està a dalt, està molt abans que aquests. Molt abans. Bueno, jo l'he buscat aquest matí, has de tirar abans... Espera, ja t'ho busco, segur. Jo l'he buscat aquest matí. Perquè me l'he baixat a la taula. Està com 20 entrades abans. Què posa en espanyol? O si no, t'ho torno a enviar. Espera, t'ho torno a enviar. Vale, ja està. Gaslan repete en espanyol. Ja està, és aquest. Sembla que és aquest, a veure. Espera un moment. És en espanyol? Sí. Doncs és aquest. Espanyol versió 1. Vale, no hi ha més, és aquest. Sí, és aquest, és aquest. És el que tens aquí. No és gaire complicat, és veure com va i... Aquests m'estic escanejant, eh? Portaré un dia el meu joc i tot el que no tinguis. Vale, l'autobús ha mogut. Sí. I després porto jo... I ha sortit un gir que l'he anul·lat amb el canvi. Amb el canvi. Llavors queda aquí. Sí. I no he pogut pujar de velocitat.
Vale, doncs iniciativa en altre. No, un xic al darrere. Deixa'm, a on me li vaig. Un moment, Jo no sé, no sé. A descargues, lo tienes en la carpeta de descargues. Sí, no, sí, però... Este lo pasa a ser un... Pues un metro. Vale. Vale. Vale, aquest ha mogut, ara iniciativa en altre. Uno, un 6. Vale, la furgoneta, perquè vale. Pugui bellugar les dos daus vale. I dos canvis. Dos canvis. Vale, un és per anul·lar això, si has de treure un, i l'altre el jugul. Llavors, poso a la recta de dos, vale. Vale, el poso aquí i me regalen... Sí, però... Ah, vale. Dos. Llavors la furgoneta... No, te regala uno, te regala uno. Un. Sí, un. Vale. Me regala un. La treca, passo a un. I la marxa es puja, no? Sí. A veure, si trec dos... No, però has de gastar, per pujar de velocitat has de gastar un. Per això t'ho dic. A veure, jo tinc dos. Vale. Sí. Llavors, un... Em donen una... Una merda d'aquestes. Un mal, una fitxa. Vale. Vale? Em dona una fitxa, que m'aclari. Vale? Que me la menjo. Sí. Vale. Però el pots anul·lar. Aquest me l'anul·la. Vale. Vale. I ara queda aquest i el que et donen aquí. Vale. I ara ja ho tinc dos. Sí. Dos. Amb una de les dues trec un mal. Correcte. Vale. I amb l'altre pujo de velocitat. Sí. També podries pujar dos velocitats. Sí, però llavors no em treu gaire. Sí, sí, sí. Vale. Vale. Vinga, iniciativa. Ja està tot, no? Sí. Dos, joder, que desastre. Sí, a ti. Llavors, tinc aquest. A veure, aquest té... El de les cartes està cada cop més present, perquè tots els del Bolatxo no tres cartes, ja. Però són perfils, els del Bolatxo. Aquestes d'aquí? Són cartes amb el perfil. No, aquest té dos. Vale. Dos daus. I... Però que et vull dir que existeix. Derrapa i derrapa. Tots els jocs s'incorporen. Vale. Em menjo un mal. Complement la carta. No, per haver fet l'acció, per tirar els daus, i ara derrapa i derrapa. Faig la recta, faig aquesta petita, i derrapo. I escolleixo jo on poso el... Xocas con el autobús. Faig. No, no, que xocas con el autobús. Llavors què passa? Perquè hauries de posar una altra o si no xocar. Em va fer una demostració del cos i a mi no em va acabar. Vale, ara és com si et disparessin, però... Ja, perquè el Ricardo va anar a saco i tal, però el joc en si... I s'ha de tenir en compte la... Perquè jo puc posar... Espera. Jo vaig... Controlo el cotxe, no? Més o menys el puc controlar, no? Puc fer això. Faig això... Bueno, però el derrape no, el derrape va aquí. És que el derrape va ahí, o sigui, però... Sí, sí, bueno... Xocas con l'autobús. Bueno, a lo millor no tant. No, sí que xoques, sí que xoques. Xoco igual. Clar, surts cap a fora. Clar, és que no hi ha més. Si faig una curva tancada... On està el de la curva tancada? És aquest, el difícil. Buf. Tiro brusco. Ah, tens aquesta. Aquesta és curva tancada. No, tinc aquest. Tiro brusco. Ah, vale. Ja poso aquí. Vale. Vale. Però ara tu topes... No topes per poc. Per poc no topes, vale. Però tinc dos derrapes, què passa? No sé com aquells els russos que anaven... Sí, aquell amb les rodes. Sí. El derrape el pots tirar un altre cop. Però, espera, hi ha una possibilitat. Això sembla un canó ferroviari. Pots tornar a tirar els daus. Si el vehículo tiene múltiples resultados de patinazo, sin cancelar, el vehículo no sitúa plantillas de patinazo adicionales, pero gana fichas de peligro. O sea, que me he dicho una ficha, una de... Una de perill. Vale, però hi ha una altra opció, tornar a tirar el dau. Llavors, pot sortir un canvi o... Però te... I si no, me menjo un mal. Exacte. Això menjar-me un mal i ja està. Vale, perfecte, doncs ja està. Ja està. Vale, doncs queda així. I ara només queda el gol aquest. Vale, molt bé. Estava a punt de xocar con el autobús. ¿Quién? Este. Que encara no me conec les planxes aquestes. Tu pots escollir. O sigui, tu dius...
Lo que sí que tendría que hacer es, ahora por ejemplo tú estás tirando, ¿no? Sí. Tú tendrías que posar la plantilla y ahora tirar los dados, ¿sabes lo que os diría? No fe con nosotros en fetar, o sea, lo que has hecho tú está bien, tú has posado la plantilla, sí. Ya ahora tiras los dados, ¿sabes? Porque así es sabiduría para un vas. Vale, tú tienes un peri y un derrape. Y un derrape, correcto. Vale, ahí volas. No pilla de... A mí ya es un peri. Exacto, muy bien, un peri. Y le pegaba toda la y un altre, per tirar els daus. I un altre per tirar, exacte. Posa els daus vermells, i així. Bueno, ja, ja. Vale. I ara t'has de posar la del derrape. La derrape, correcte. Que és, sense tocar la plantilla... Sí, que es posa aquí. La poses aquí, aquí la tens. Vale. I llavors estaries a on estan les figures. Treu les cartes on estàs. Vale. Sí, és el tot de la figura, perquè si no... D'una manera, de contrarrestar els pujos... Ho estem fent malament, perquè el primer que has de fer és escollir la plantilla que vols. Sí. Clar, perquè si no... I després tirar, clar. I després tirar, perquè si no, d'aquesta manera... Ara perquè anem en línia recta. No has de saber què passa. Clar. Sí, és veritat, té raó. I ara tu poses el cotxe. Vale, sí, d'acord. Derrape... Molt bé. Si surt, si surt giro, jo, el contratant, pot bellugar-lo fins a 90 graus on vulgui. Vale. És senzill, però té la seva... Clar, tens que saber totes les plantilles. O sigui, posar la plantilla corresponent, tirar daus i tires tants daus com marxes. Vale. És molt... Vale. Tiro aquell. Aquest automòbil... És molt senzill, però per jugar a casa amb una cervesa i això, anem, aquestes... Sí, són jocs per jugar amb una cervesa i cridar com burros. Vale, tiro aquest. Tres daus. Vale, sale este. Uf! Vale, el canvi anula a un. Si no tira com burro, la massa per a tu. Fica tres, o sigui que en dona, no en dona un canvi, sinó en dona, que en dona un perill. Un perill et dona. Joder, vale, pues ja va bien. O sea, que hay dos y uno más. Sí, tres. De moment és tres perills. Posa un dau i així t'acabes. Vale, no, mira, ja veuràs. Posa, tens tres perills. Llavors, tens un canvi. Aquest canvi t'anularia un perill. Ah, vale, correcte. Espera, t'ha sortit això. Espera, mira, no, tens més perills. Tens més perills. T'ha sortit això, vale? Amb el 3, no, no, espera, t'ha donat també. I un dau més, un perill més, per tirar els daus. Que trobo molt equilibrat de Pancier 3. Un perill i m'ha sortit dos, no? Ha sortit dos. Un perill te'l regala aquí. Vale. I un perill per tirar els daus. Vale. Correcte? Vale. Quatre marcs. Vale. Molt bé. Llavors, aquest anula aquest. I queden tres. Aquest faria el moviment així. I em queden tres perills. I te queden tres perills que tens de marcar-los. Vale. Tres, que són quatre. Vale, ja tens quatre. Vale, si te poses en vermell, millor, perquè així d'aquesta manera controlarem els dos també. Vale, t'ho dic perquè si posem dos vermells... Vale, vale, correcte. Vale, bueno, ja n'hem quedat aquest. Sí, aquest li falta la velocitat. Aquí, aquest. No, a la fitxa. Has tret un dau d'aquí. Vale, i aquí què havia? Aquí em sembla que havia... Camioneta. Camioneta. Era amb dos. Vale. Amb morter de cuero. Molt bé. Vale. Amb morter de cuero. La camioneta és aquesta. Vale, tiro dos daus. No, no, però primer tens de posar la plantilla. Exacte, primer tens de posar la plantilla. Vale, pues a ver... Aquest tira que tira per darrere. Això... Això tindria que ser, que si surts fora tindria que tirar per darrere, tira per darrere, tira per darrere. No, ho poses a darrere, bueno. Bueno, va ser com anem a fer-ho més o menys així. Vale, com faries tu amb el cotxe. Clar, com fessis amb el cotxe. Que havien de prendre els edificis per les salves. Perquè el que tenien no tirava res avall. Però llavors com el posa? Igual, tu el poses aquí, mira. Tu el poses aquí, sempre. Si fas això, faries això. Ho entens? Allò que t'interessa és... Escolta, mira, la curta, on està la curta? Aquesta és la mediana. Fas això. I fas això, mira, veus? Vale, vale, d'acord. Doncs mira, faig aquí la curta. Clar, no fas la curta, per exemple. Llavors, tiro dos daus. Tires dos daus. Vale, el sud giro i... Vale. Et menges un mal, de moment. Vale, això va aquí. De moment et menges un mal. Vale, que l'anul·lo amb aquest. Que l'anul·les amb aquest. I ara, tens un giro. La camioneta. Tot això ho pots comprar. No, no, no l'anul·lo. A veure, no l'anul·lo. El que faré serà...
Puja de velocitat. Vale. Vale, llavors, et menja. Et menges un mal, posa un vermell. Així sabrà. De moment ja tens dos mals. No, un. Sí, vale, tinc dos. Sí, uno i dos. Dos. Dos, dos mals. Vale? Vale. I un altre pel giro. I altre pel giro. No, el giro l'has de fer. No, el giro no et menges. Tu has tirat això. Vale. Vale? Tu tens, tu tens algú. Vale? Anem a tirar. Sí. Ah, per tirar els daus, un mal. A un. Que l'anules amb aquest. O no l'anules. No l'anulo, vull pujar a velocitat. Puges a dos. Dos. Puges de velocitat. Puges de velocitat a dos. A tres. A tres. Solamente crec que és per repetitiva. Vale. I ara haig de fer el gir. Vale. I ara jo faig el gir, fins a 90 graus. Vale. Soc jo el que fa el gir. I te'l passo, sí? Vale. Molt bé. Vale? Vale, ja està. Vale. I ara què queda? I ja hem acabat. Ja està. Vale. Ah, no, el fa tactàcia. Vale. Que no, que ja la policia no l'has fet, no l'has fet? No l'has fet? Vale. Ah, sí, sí que l'has fet, sí que, vale. Sí que, que ha de repapar ja, per... Ja ha fet cos. Ja, doncs ara, vale. Iniciativa... Torna a començar. Quatre. Quatre. Quatre, igual, una altra cosa. Dos. Un quatre. Tu comences. Vale, doncs començo amb la furgoneta. Joder, ja te vas. Vale. Que té dos daus. No, té tres daus. Tres daus. Què vols fer? Ja, no, primer has dit què vols fer. La recta, la recta. Aquestes són... No, has de velocitar 5. Aquesta. Aquí. Vale. Recta. Vale? Tres daus. Vale, tinc un canvi, otro canvi i un giro. Vale. Me menjo un mal. Correcte. Amb el canvi, anulo. Molt bé. Un canvi, pujo a 4. Vale? Vale. I ara, ara te vols me tiro per aquí i ara tu em fas un giro de 45 graus. Sí. Màxim. 90, 90. Ai, 90, perdó, vale. 90 graus. Ja està. Vale. Vale. Ja, això ja va. Sí, molt bé. 4, vale. Tu. Pues venga, l'autobús random. No, no està l'autobús, a veure. L'autobús està a velocitat 2, tiro dos daus. Joder, que desastre. Vamos. L'autobús se come 1. Ah, vale, te da 1. Pues lo subo a 3. Subo a 3. Yo creo que máximo, y ahora se come. Se come. 2, este y el de. Mira, te mincha dos. No, vale, a la furgoneta. Estará ampliando. Ah, ya te 2, ahora te 4. Pero podrían pujar aquí porque llega antes, ¿no? Vale. Hasta el tigre 2. No, es que va millors daus. Sí, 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 rebot, millor raos. Vale. Y ahora le tienes que hacer el giro. ¿Y tiene feo de giro? Vale, i jo giro i faré així. Perquè si històricament... Però si no hi dono... Claro, m'he de pensar. Vale, vale. Vinga, ara iniciativa. Ah, mira, és normal. Un. Un. Tres. Tres. Allà, però... Dos. Bueno. Sí. Vale, què va? Blau. El blau, vale. Blau, el blau té tres velocitats. Vale, tira les... Bueno, primer has de dir què vols fer. Sí, en recta. Sí, però topes amb aquest, eh? No, no topes. Sí, sí, sí. Aleshores està a la recta. A veure, tens aquesta, que és la més petita, aquesta... I la mitjana. A veure, topa on està. Xoca, xoca. Bueno, xocas puede xocar. Ja, ja, ja. No creo que te interese, no creo que te interese. Tienes giro suave. Sí. Així. Ja s'ha volgut. No, pots posar-lo a l'altra banda. Espera, pots posar-lo al revés. Així. I llavors passa, llavors sí que passes. Vale? Vale. El poso aquí. Molt bé. De moment et deixen, no toques. No, però espera, perquè si n'hi ha un derrape, si n'hi ha un derrape... Sí, però hem de veure quina velocitat vas. A 3. No et dona res. A 2, a 2, perdó, a 2. A 2 et dona un canvi. Un canvi, vale. Vale. Tinc un canvi. De moment tinc un canvi. Molt bé. I ara tiro dos daus. Això. Mira, tres canvis. Joder, que suerte. Llavors, amb un dels daus m'elimino el mal, l'acció. I l'altre, el peligro. I llavors, no, l'acció, ja l'has fet. Sí, llavors tinc dos més. Llavors, amb un baixo a dos. Vale. El baixo a dos. A dintre del reglament està més detallat, eh? I amb l'altre me puja la velocitat a 3. Molt bé. Bona tirada, no? Sí. Molt bona tirada. Vale. Vale, ja està. Iniciativa. 6. Molt bé. 4. Joder, que mal que vull.
Vale, pues con este para adelante, como vamos a ver. El automóvil. El automóvil es este. Tiro para adelante, vamos a ver. Esto, ¿no? Vale. Y ahora tengo que tirar los dados. Vamos a ver. El automóvil con velocidad 2. Velocidad 2. Joder, no salen buenas ni dos. Un gir y una. Y un derrape. Un derrape. Vale. Pues entonces. Vale. El derrape. Si me pasas el coche. Sí, sí, pero claro. Va aquí, pero. Si me llevas el coche aquí. Pero va aquí. Sí. Ahora el derrape. El pasas aquí y ahora yo el giro. ¿Correcto? Ah, exacto. Y ahora yo el giro. Molt bé. Pues ara sí que la diria. I t'has mitjat els mals, no? I els mals són... Dos, tres. Tres mals. No, els mals són... Sí, un per tirar i dos més. No, això no. Ah, no. No. El mal d'aquí. Un. Vale, un mal. És aquest d'aquí. Vale, doncs pues posa-li un quatre. Posa-li un quatre. Correcte, un quatre. Vale. T'avorreixes, carinyo? Vale, pues ahora tiro, yo tiro por este. Sí, faremos una vuelta, si es que eso es muy bien. Sí, una vuelta y res más. Vale, tiro una otra vuelta. Vale, sí. Sí. Un 4. Guanyo yo, vale. Pues a ver, este de aquí, ¿qué hago? Mian. Opera, té figures de l'agressiva espanyola, ja? Sí, i es les deixa. Fem un vol de l'agressiva espanyola, guapo, amb les cases i tot, la setmana que ve. Sí. Tu! Tu tens guerra civil, se pot dir? Sí, tinc. Porta i fem la guerra civil. Ho posem, guerra civil espanyola. Vale. Civil espanyola, eh? Espanyol. Vale, espanyol. Tiro tres dades. I fem un terreny guapo d'aquella amb cases de poble i coses d'aquestes. Hi havia un llibre bastant emporrat per jugar a dos canvis, un derrape i esto que me da. Hi havia un llibre que estava bastant negre. No, el tinc. Dos. Tinc el llibre amb totes les... Estava emmaquetat com si fos... Sí, igual que el vols. Està molt bé. No, si el tinc, i juguem amb aquest. I et donaven en grado final on podies aconseguir les miniatures, quines marques hi havia. Ara sorgeix l'Ebro. Sí. L'Ebro que a les 10 jugarà... Ara jugant, no sé quin dia, ja hi havia un torneig. Sí, el casalet aquell del... El coll, em sembla. Ja m'ho dut aquest, iniciatives. Una vegada. Quatre. Vale. Qui vols moure? Em sembla que em faltava només el Albert i aquest. Albert. Doncs Albert. Albert, vale, què vols fer? Albert... Que velocitat tinc, mira. No vols fotre l'Italia sobre les cartes. El mínim és aquest. Ah, no, el deportiu és aquest. Hola, dime. A veure, un moment, a veure què hora és. Ves. Vale, a les 8, no? No, a les 7 i mitja, sí. A les 7 i media. 7 i media, 7 i media salgo. Vale. Venga, hasta luego. ¿Qué quieres? ¿Coche para salir o qué? Vale. Bueno, pues te aviso. Cuando yo te aviso, a ver, ya me he dicho, ¿vale? Hasta luego, adiós. Tú dices que sí, que te hacía, ¿no? Se va de fuera. Por eso. Ayer se fue. Bueno, pero cura mucho. Como es una. Pues, juguemos a la civil. Vale. Mira, yo miraré. Envíame lo que tens. Quants guardes civils, quan allò... T'ho dic perquè... No, guardes civils... Tinc 10 de cada. Sí, però... 10 de guardes civils, bueno, ja t'ho envio. Fem un llistat, perquè com jo tinc el llibre, faré els punts i faré dos grups. Si no tinc republicans, també tinc els italians. Bueno, jo aquests serveixen de republicans. Ja, però bueno, tu em dius el que tens i jo faig... Jugarem a vol, eh? Sí. T'ensenyaré, és molt senzill. Jo tinc 10 de cada. Tinc 10 de requetes, 10 de guardes civils... Per això mateix, em dius el que tens de cada cosa i ho posarem tot. Vale. D'acord? Ja t'ho diré, però són 10 de tot. Vale, doncs tiro. Has guanyat tu. Ah, vale, tires aquest, vale. El cotxe a ver. A ver, dos dades. Vale. I surt. Uf. Sí, però havies de dir que volia... Ja sí, ja està. Què volies fer? Un giro i un derrape. A veure, això anirà aquí, vale? I fet el marge enrere, derrape i derrapo així. Correcte? Vale. Derrapo, així.
Sí, derrapant. Vale, y ahora el giro te tengo que hacer. Y ahora me tienes de hacer todo el giro. Sí, muy bien, muy bien. Ya sabes qué haré, ¿no? Sí, mirando para darrere otra cosa. Evidentemente. Vale. Y em menjo un mal. ¿Quién has aplicado? ¿Aquest? Sí, em menjo un mal. Exacto. Pero aquest no té... No té res. No té res. Amb el dos no té res. No. I em menjo, ja té 5. Bueno, a veure, no? Quan arribis al tope, has de fer un comentari de moral. Sí, vale. Vale, 7 i mitja pleguem. 7 i mitja pleguem. Vale. Vale. Iniciativa, ara em queda... Jo el negre. Queden aquests dos. Jo. Doncs nada, patir. El negre. Pues el negre... Tira, ara... A veure, el negre té... Velocitat 3. Per aquí. Pots posar cap a la... Sí, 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 però el poso així. Però podries posar-lo així, eh? O sigui, també... Ah, bueno... Clar, m'interessa... No, no, m'interessa, m'interessa així. Pots posar de les dues bandes. M'interessa així. Vale? Vale. El poso, de moment així. I es queda aquí. I ara tiro 3 daus. I em surt un canvi i un mal. Vale. Aleshores... Mal tens, mal, tens dos mals. M'anul·la aquest. Sí. I l'altre m'anul·la vale. La de sortida. Molt bé. Em quedaria aquí. Del I en quina velocitat estaves? Amb el 3. Res, no hi ha res. Vale. Vale. Doncs queda així. I es queda així. Tu ja has mogut tot. Ja he mogut. Per tant, he de moure aquest i aquest. Sí. Hòstia, aquest no ha sortit, tio. Vale. Et queda l'ambulant, el bombers i el verd. Sí. Sí, 11. Y ocho. Claro, está el medito escuro, creo que sí. Y aquí sí, en el parque. Sería de que se hiciera para ir a la merlenda, estaría de la merlenda. Esto lo pongo aquí. Claro, ya está bien. Díxala, díxala, díxala. Ah, vale, vale. Díxala. Y ahora a ver a qué surt. 3. Canvi, canvi i giro. Giro, vale. Llavors, el giro... Un canvi, primers mals. De moment el quedes aquí. Vale, correcte. Vale. I ara el que faig és, això s'anula i aquest puja de velocitat. Però tens un mal. Sí, clar. És un mal. Sí, ja, vale. No, no, això no, això no, no, no. Sí, pujo de velocitat. Sí, sí, un mal. Vale, puja de velocitat amb aquest. Et menges un mal de partir els daus. Són 3. I amb aquest anules el gir. Exacte. Vale, ja està, i et quedes aquí. Vale, perfecte. Vale, ara toca el verd. Vale, farem igual. Clar, és que... Hay que fer massa enrere, si no... Ara faig igual. El verd és aquest automòbil, no? Sí. Perquè és una espectacle de... Tenia falta. Ah, jo tinc dos. Ah, vale, és correcte. Vale, sí, sí. És aquest, molt bé. Aquest té dos daus. Vale. Uno por mover. I dos más son 3. Y esto tiene... 4, 3, son 4, 7 en total. Es que ha tardat una mica. Perquè pel Madrid també va passar, no... 7. Vale. Un auténtico desastre. Muy bien, pues ya están todos. ¿Tens un dau negre? Mira, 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 saps la teva caixa, ja veuràs, fes una cosa, perquè si no, no m'ha quedat. No, que el Madrid ja es queda en la cara de la venda. A veure què tens. Sí, sí, hi ha negres. Sí, per això. Mira, un negre el tinc jo aquí, no, no, deixo un blanc. El blau, el blau ja el tens. No, i ara un blanc. Blanc. Blanc, mira. Blanc sí que tinc. Mira, mira, així m'aclaro, mira. Cotxe verd, cotxe negre, cotxe blau. Fes el mateix tu, perquè si no, no t'aclaro. Sí, sí. Fes el mateix, tira. Mira, tu tens un blanc, un vermell, sí. Un verd, i el tu pots posar... Bona idea. I llavors t'ho dic perquè... Sí, sí. Deixa el groc. El groc deixa per l'autobús. Perquè no hi ha cap groc. Ara posa't un blanc per aquest. Un verd, aquest, mira. I ara busca un vermell per aquest. Vale. Ja t'has posat mira, el vermell està aquí. Sí, ja tens. I aquest és la camioneta. Vale. Bueno, aquest no hi ha confusió perquè és la camioneta. Clar. Però bueno, és per saber-ho. Sí. I així d'aquesta manera, mirant els daus, sabràs quin cotxe és. Vale, el verd és aquest. Aquest és el verd. Clar. No, aquest és el... No, aquest és aquest d'aquí. Que porta un 3. Vale, doncs ja està. D'aquesta manera es veuràs els cotxes. Sí, sí, és millor, és més fàcil. Sí. Però clar, la primera partida has d'estar per moltes coses. I... Aquí no, aquí tots dos són vermells. Camioneta? Camioneta és vermella. I això què és? Cotxe. Aquest és blanc, aquest va al blanc, perquè és el policia. Aquest va al blanc perquè és el policia. Vale. Sí, bona idea.
Y así de esta manera sabes qué coche es. Sí, correcto. Vale, pues ya está. Dan es el policía. Claro. El verde es aquel. Ah, pues bueno, queda bien, claro. Claro. Vale. Vale. Pues, yo ya me gustó, ¿no? Santorini. ¿Tú has me gustó? Sí. Vale, venga, iniciativa. Vale. Tres. Un sí. Vale, comienzas tú. Con eso, pues. Comienza. Ah, no, ahora, espera, ahora dispara yo. Vale. Dispara, faltaba disparar. Ah, no, bueno, comienzas tú, sí, podían disparar todos. Vale. Vale. Yo, claro, yo disparo amb aquest. Vale. Amb les escopetes, que tinc escopetes. Sí. Amb el negre. Clar, jo només arribo al negre. Amb un dau. Jo només arribo al negre. Vale. Doncs, vale. Has mogut tu... No, jo he mogut primer, per tant disparo primer. Amb un dau. Vale. Tinc 5 tios. Escopeta... Ah, i aquí, com està a curta, també arriba la pistola. Vale. Perquè la pistola és aquesta, i arriba. Ara disparen tots, eh? Vale. Per tant, disparen els fusells i la pistola. Vale. Sí, disparo sin daus. Y yo disparo dos. Vale. Yo sin daus. Pues ya, ya no queda nada. Así te acabas. Y tienes ahí el caixa de daus a punta para. Vale, vale, vale. Vale, vale. Sí, pero los hemos ido gastando. Vale, venga, vamos a ver. Yo te disparo cinco. Sí. Vale, y yo te disparo dos. ¿Ya tienes? Sí. Vale, sin daus. Venga, vale. Vale. Los cuatro entran. Entonces, ¿a eso entra? No. Eso solo lo puedes sacar tú, tío. Bueno, en aquel yo, como no ya aún, está cargado bastante. Las tropas especiales, ostras. Vale. Ojos de serpiente. Ojos de serpiente. Bueno, pues yo te echo dos. Vale. Entonces, ahora, con la velocidad que tú tienes, te tiras tantos dados, sí, como es. En negra. En negra te cuatro velocidades. Joder, pues cuatro dados. Cuatro dados. Y tienes que superar... No, ah, cuatro dados ah, no. Normales. Cuatro dados. Amb això, y tienes que superar amb el sis, ¿no? Amb un sis, correcto. Sí, amb un sis. Amb un. Vale, te comes un. Me minxo... m'has fet quatre... Dos. No, m'has fet quatre, no? No. Ah, m'has fet dos. Vale. I menjo una. Et menjo una. Però el joc original no la tenia. Vale. Vale. Ja està. Ara dispares... Ara ja et dispares, vale. Pues, iniciativa. Iniciativa, vinga. A ver si comienzo yo, ¿eh? Sí. Cuatro, no está mal. Dos. Yes. Vale. Pues el autobús, ¿no? O el poli. A ver. Es que el autobús de la mañana que está. Sí, la verdad, el pobre. Vamos a ver. Giro. Es un Citroën y eso. Sí, eso me da un bacalao. No, su posa aquí, si es capaz de decirlo. Mira. Eso todo posa. Son chulos, ¿eh? Son chulos. Un Mercedes. Ah, un Mercedes. Vale, pues lo pongo aquí. Un Citroën. Es que son guapos, porque son guapos aquel. Sí, son muy chulos. Un y este también lo conseguí en un chino. Mira lo que pone ahí. Barcelona tosa de mar. Es brutal. Es todo un chino, ¿eh? Barcelona tosa de mar. Pero es chulo, ¿eh? Y se le abre. ¿No? Y se abren las puertas. Sí, sí. No, he cogido los que valen la pena. Bueno, ¿de momento me posaba así? No, pues he fet el giro aquí. Ah, vale, haz el giro. Y ahora tiro los daus. Y ahora tiras daus. Vale, el autobús es el drop. Autobús de 3, velocidad 3. Velocidad tiro 3 daus. ¡Derrapa! Vaya cabrón, ya derrapa. Mira, pues derrapa, giro y malament. Vale, a ver. Llavors, menges, de momento menges una baixa. Una, a ver, el autobús. Me como una. Sí. Son 5. Vale, y ahora vos tienes un giro y un derrape. Y un cambio. ¿Qué vas a hacer? El giro me lo vas a hacer tú, me vas a hacer la pirula. Y el derrape se va para este lado. Pues ya me va bien el derrape tú. A ver, el derrape cuando va. Es el cuadrado. Esto. El derrape, yo creo que el derrape me va bien. Sí, no, te va de bien el derrape. Me va de coña. Me quedo aquí. Va. Y ahora el giro la anulas a mal otro. Me atrevo rápido. Sí, eso es una cosa mayor. Exacto, así no me puteo. Y así no te puteo. Vale. Vale, venga. Venga. Ah, iniciativa, correcto. El blau. El blau. Vale. Uno, qué desastre. Un. Vale. Vaya, desastre. Tres. Un tres. Joder. Tres. Dos. Vale, tú. Bien. Vale, vamos a ver este si hace... Este coche es el verde. El verde es este. Velocidad 3. Este no puedo aplicarlo. Pero... Sí, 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 esto va... Esto va... La verdad que había agafat tenía... Vale, no. Serveixis. Vale, venga, este.
Y ahora tiro tres dados. Salud. Joder, giro, giro. Y este. Entonces, se come uno. Te minchas un mal. Vale. Segur. Sí. Apúntale al Darkun. Perfecto. Saqué. Que te agaché ya tiro un montón. Son 10. Son 10. Sí. 17 es 8, ¿eh? Ya, ya. Vale, pues 2. 8. Vale. Vuelve. Ahora. Esto lo anulo con esto. Ya la he. Me queda el giro. Venga, pues un giro. Bueno, pero voy a hacer una cosa, espérate. Claro, pero me. Vale, sí, no, pues, no puedes agarrar. Sí, podría hacer una otra cosa. No lo faré. Bueno, tío. Cosa, cosa. ¿Qué posee? Tiras una otra copa. Y a vos te ganas uno de aquí, pero lo puedes aplicar. Ah, vale. Me ha beneficiado, pero. Sí, sí, vale, vale. No, anem a probarlo, anem vale, a probarlo. Pues, entonces, tornes a llançar-ho. Ha salido esto, sí. Y con el que me da lo anulo. Vale, y ya está, y te queda así. Esto a veces te sale bien. Claro, a veces te sale bien. Vale. Venga. Vale, iniciativa. Yo lo he hecho capa encara, no, no. No. Uno para ti. Sí. Albert. Albert, vale. Albert té tres marxes, tres daus. I agafarem la marxa. Porta uns aparells molt grans. Estarà, falta una. Esta, no? Sí. Això es tindria que posar a les rodes. No, no, es posa aquí sota. Sí, sí. Sí, el reglament diu que és així. Aquí. Però com vas marxar atrás? Com si fueras pa'lante? Que vaig marxar enrere. No? No. Digo yo. Yo no lo acabo de ver. Tú con el coche tuyo no puedes ir a la. Bueno, si son películas de americanos, sí, persecuciones, sí. Claro. Bueno, sí, claro. Es que no sé, digo yo. Vale, sí, sí. Eso tendrían que mirar si. Seguramente, seguramente. Hay que mirarlo. Vale, vale. Vale. Tiro. Dice la placa. No. A ver, marcha enrera. Hombre, marcha enrera, el que habrías de pulsar es aquesta, la curta. Claro. Es sentir común. Es sentir común, sí. Claro, eso es como en la 90. No, no te sentís. Això no ho he provat mai del món solitari, som una mica patillero. Sí. Mirem una vida un dia. Jugar un joc sol. Posa, un joc amb posa velocitat. Jugar sol un joc. Sí, no, moviment. Movimiento al principio, después de movimiento. No, jo jugué tu sol. Bueno, pots provar coses. És sentido comú, un cotxe va a 100, no pots ser a 100. Tinc curiositat per saber com generen la intel·ligència artificial que suposa que és l'altra banda. Clar, no pots anar i marxar enrere amb la 3. Només vas amb la primera. L'Ono està metent molt de no, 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 però... Hauries de posar no, aquesta. Tinc de posar aquesta per collons. No t'he sentit. I totes les marxes enrere les tenim que fer amb aquesta. Sí. Totes les que estem fent, sí. Les tindríem que fer amb la... Tot el que sigui que posi primera, segona. Sí, per exemple, les curves aquestes que hem fet, que tu també has fet, aquesta no es podria fer. O posa algun lloc sobre... Saps el que vull dir? Tindríem que fer-la amb la primera. A veure... Bueno, aquesta és la primera. Clar, quina és més... No hi ha més curta que aquesta. Clar. No hi ha més. És que no ho sé. Les llargues són... Sí, però quan fas per darrere, quan hem fet abans... No sé, eh? Clar, és que aquesta és la més curta que hi ha. Sí, no hi ha d'aigua que això. Però marxa enrere no pots posar recta media. El juego es mío, la puta. La carta que falta la tenies tu guardada. Quina carta? No, ja està, és la que compta ja. Clar, perquè no la tinc, me l'he emportat. Igual això no ho pots fer, has de girar. Aquesta no la tinc. No, sí, marxa atrás sí, pues lo hacen todos los coches. Bueno, però el juego falta saber... Clar, a veure, lo lògic és... La marxa enrere és com si fossis la primera, perquè sí. És la primera. Sí, perquè la marxa enrere... Sí. I queda només la punteta i ja no hi ha perill. Llavors, com diu ell, no prendràs mal. Vinga, vinga, que esto es en el barrio. Que si tenies el joc anterior... Estàs gravant-ho? És un avi infantil. Era el chaval viendo esto y tú ya le estropeas. Hola, amigos. Me va a quedar jugando. Que solo sale la pista y no sale la gente. Vamos a hablar de eso. Marcha atrás, página 39. A ver, pues, hasta lo contempla, fíjate tú, hasta lo explica. Hombre, son 160 páginas. Es que tú has puesto aquí todos los reglamentos que harían, marica. Es que no es un reglamento. Ella ha puesto todos los adicionales que harían. No, aquest és només sí, ara. No, no, és que estava mirant aquí i sí que és el reglament, però veig que aquí...
Eso no arriba está la página. ¿Ves? Hay campañas, ventajas, eso son batallas y todo lo que bueno, es que lo puedes complicar. Más atrás. Si un vehículo está en marcha atrás, puede moverse hacia marcha atrás. Para dar marcha atrás, el jugador controla el vehículo activo selecciona cualquier plantilla permitida en marcha 1 y lo usa para mover hacia atrás, con una plantilla normalmente, excepto que se sitúa con el borde del paralelo. Un vehículo moviendo marcha atrás puede tirar dado de rápido y cambiar en marcha. Marcha atrás, la puede tirar. Vale. O sea, todo lo que porte el número 1. Sí. Bueno. Todo lo que no, no, lo que porte el número 1. L'1. Aquesta porta l'1 i el 2. Aquesta la puc utilitzar. Aquesta la puc utilitzar. Aquesta no la puc utilitzar. Vale, vale. Aquesta la puc utilitzar. Vale, vale. O sea, puc fer això. Vale. Vale. Vale? És el que faré. Molt bé. I què t'ha sortit els daus? Ho poso aquí. Si un vehicle està en marxa 1, puede moverse hacia atrás. Para dar marcha atrás, el jugador que controla el vehículo activo selecciona cualquier plantilla permitida en marcha 1. Y lo usa para volver hacia atrás. Pon una plantilla normalmente excepto que se sitúa con un borde y bordo paralelo. Y centrado con la parte de atrás del vehículo, en lugar del frente. Un vehículo moviendo hacia atrás puede tirar dados de rata y cambiar de marcha igualmente. O sea, lo único que hace es que no es por utilizar las plantillas que posa uno. Vale, vale. Hola amigos, soy el Coco. Y ahora es uno. Hola, me interesa así porque yo con deportivo tiro tres dados. Vale. Vale. Derrape, cambio y cambio. Amb aquest canvi, anulo el derrape. Molt bé. Anulo el derrape? Sí, sí, sí. Sí, anulo el derrape. Però si no te comes la casa. I amb el canvi, amb el canvi, anulo el... Per tirar daus et menges un mal, sempre. Vale? Tu, per llançar, et menges un mal. Un, és un hit. Però els daus no... I amb el canvi anules el hit. Sí, però... I amb l'altre hit, amb aquest canvi, anulo... Si no surt el derrape, que m'arriba a sortir això, podria pujar, podria treure'm mals, un, podríem sempre... I pujar la velocitat. O al revés, o treu-me dos mals i continuar amb la mateixa velocitat. Puc fer el que vulgui més. Em dona el marge de... No tens per què tirar dau. Si no vols canviar de velocitat pots anar directament sense tirar dau. Clar, es queda aquí. Vale, molt bé. Pues, un altre cop. Està bé sapiguer-ho perquè si no... Vale. Esto es magnífico. 3. I les cartes de general... Un 4. Teu. Vale, el blau. Molt bé. El blau té dos velocitats només, té. Tonto, que és tonto. Què vols fer? Aquest... No, aquest... Aquest... Ah, sí. Molt bé. Vale. Vale. I té dos, con lo cual... Te dona un bonus. Un canvi. Molt bé. Ara tiras dos. El número que té la fletxeta. Vale. Vale. I tret... Dos derrapes, no? O un derrape i un giro. Un derrape i un giro. Vale. I tinc un gratis que m'ha donat aquí. Vale. O sigui que tinc això, per fer-ho bé, eh? Exacte. Vale. Em menjo un mar. Aquí hi ha l'any de fabricació. Sí. Un mar. Vale. Tinc això, realment tinc això. Sí. Vale. Amb això... Hòstia, va, que putada. Vale, pues mira, amb el canvi, anulo el giro. Me minjo un mal. Me minjo un mal. Vale? A tres ulls. I ara poses la plantilla aquí i derrapo. Vale. Ah, que ben jugat. Sí, has triomfat. Ja, la veu que has triomfat. Venga, yo voy por el negrito. 5. 2. Vale, me toca a mí. Bien. A ver, el autobús. Qué cabrón. El autobús no ha movido, ¿no? No os va a llevar acá. Primer turno. Vale. Hostia, qué bueno. Vale, pues el autobús. A ver. El autobús lleva velocidad 3. La bala contra la cosa. Vale. Atravesar la defensa del impacto. El autobús va a velocidad 3. Y el daño a las heridas. Y posa la ficha. Exacto, posa la ficha. Velocidad 3. Esta no puedo. A ver. Tú tienes. Ah, la tienes ahí. Perdón. Vale. Que sigue al impacte normal, impacte crític, penetració i dany. Vale? I això són les de defensa. Blindatge, el cas d'aquest així. Vale. Pues este se pone aquí. Uy. Bien, vale. Y ahora velocidad 3, que no me da nada. Pues 3, claro. Y heridas, la cantidad de daño que reciba... Un cambio, un giro y un mal. O sea, vale. De momento, posa tú un mal aquí, así nos aclaremos. Això és el que tens.
Vale, espera, super que espera. Team 2. Y ahora el giro. Este ya tiene 5. Ya puede llegar hasta 10. Vamos a ver. Pues con este quito el giro. Esto que puede subir a qué velocidad, 3. Ya no puedo ir a más velocidad. Pues quito el giro. Y te pinchas dos más. Exacto. Van a ser 5. Para que ya te una. Si dije, mira el material, todo lo que le puedes fotografiar. Pero bueno, ahora te puedo disparar aquí. Parcho después. Venga. 3. 2. Vale, para mí. Sí. Pues nada. Este para mí. Ah, el poli. Vamos a ver. El poli, ¿qué va a hacer? No, esto, a ver, el poli es el banco. El banco es esto. 4, velocidad 4. Capacidades especiales. Vamos a ver. Eso es. Vale. Que no te ve. Y ahora tiro 4 dados. Habilidades especiales. Vale. Giro. Y ahora me como uno más. Vale, o... y para tirar. Las cartas de terreno. Vale. Entonces, las cartas de terreno no valéis. Eso es coste de despliegue. Vale, lo ponemos aquí. Ha estado un lanza, pues no vas a comprar. Tipo de carta que todos son del Golden Travel. Golden Travel, vegan, ¿no? Sí, ya de dos. Ah, no, ¿a qué? No, esto es de un chino. ¿Un chino? Sí, es aquí. No sabía lo que me preguntabas. A ver. Esto del chino, 1,20. ¿Y vienen blancos? No. Ah, vale, ven a la mano. Vienen los de póker. Vale, vale, vale. Entonces, vale. Yo lo que he hecho es recortar estas pegatinas. Sí, sí, no, y engancharlas y ya está. Y ya está. Tienes que hacerte en realidad. Sí. Solo necesitas 6, pero yo he hecho 12 para que tú tengas los tuyos y yo los mío. Solo necesitas 6 porque nadie corre más de 6. Sí, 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 sí. Y la verdad, el juego vale la pena, es sencillo. Es en sí, no, no. Pero que te mira todo lo que está pasando. Lo hemos hecho en la mitad. Y mira la que hemos liado. O sea, el juego es chulo. Sí. Y esto está pensado para que te hagas un trailer y le pongas cañones de. Claro, claro, sí, sí, o sea, yo he hecho sencillito. Incluso con carrera normal está bien. Sí, es divertido. Pero que. Y ahí en Kelly posa aquí una torreta de un canón. Sí. Y posa bombas. Y a unos vídeos y unas pirulas impresionantes. Pero yo he hecho cosas sencillas y mira la que hemos liado. Vale, bueno, pues este mueve. Y entonces ahora tengo que solucionar esto. A ver. Con esto quitamos un giro. Y después tenéis un giro y dos males. Vale, los peligros ya. Los peligros son estos de aquí, vale. Este tiene. Máximo 14. Ya tiene 8. No, aquí es el blanco. Ah, no, es el blanco. Vale, vale. Entonces ahora tengo 2. Van a ser. Pasa a ser. Vale. 6. Pasa al vermel, pasa al vermel. Al vermel. Sí, el chaval mayor tiene un número máximo de puntos que puede almacenar. Y ahora me queda el giro. No, eran 6. Y puede guardar el balance. Vale. Muy bien. Y ahora queda que tal. Y ahora el giro. Vale, pues tal fallo. El mayor tiene un número de. Vale, bueno. Ah, esa es la. Vale, vale, iniciativas. 3. Es la cantidad de. 1 para mí. Venga, el verde o el vermel. El verde. Vale, es como la creo de que es. 3, tiene que ser 3. Es inmune a impactos que consideran normales. 3. Puedes apoyarle una vale, carta aquí. Y ahora tiro el. Este es el verde, tiene 3. 3 dados. Oye, qué buena. Dos cambios. Vale, este lo quito. Y este quita el peligro, ¿no? Sí. O sube velocidad, a ver, verde. Tienes, tiene 8. Uf. En un llega hasta 10. Bueno, mira, voy a jugar. Sí, porque es que dan guardadas. Por eso, sí. Y en escenario todo lo que pueda disparar, 4. Vale. Y ya está, ¿no? Vale, y te minchas una. No, ya. Sí, sí, ahora ya tienes 8. No, tens, no, te has de posar-te una más. Tenías 8 y ahora posas 9. Vale. 9. 9. I vas a 10. 6, 9. I vas a 10. Vale, et queda el bombés i a mi em queda encara les altres. Vale. A 5, jo. Sí. El negre. El negre. Aquí tens tot això. Sí. Si esto ocurre, no genera no. Puntos de acción ni puede almacenar puntos de acción. Ahí el autobús te cierra bastante. Sí, ya, pero tiene de ficarme. Si no me fico yo. Si te lo ha dicho que has con la casa. Bueno, si sur, si no sur. Este, aquí. Sí, este sí te sale bien. Aquí. Este sale bien. Vale, el negro. ¿A qué velocidad va? El negro tiene 4 velocidades. Vale.
4. Hostia, un giro. Una. Y el peligro que un te. Un peligro y uno por mover. Y otro por mover. Peligro. Madre mía, señor. Vale, mira, un giro. No, es que qué cabrón. Si me sabes, ya sabes dónde voy a poner, ¿no? Miran para adentro. Bueno, son 45 graus. O sea, 90 graus. O sea, xucarà amb l'autobús com el posis, doncs com el posis. Vale. Bueno, podemos hacer un choque, porque el choque depende también del tamaño de cada uno. Giro 3. Vale. Me menjo dos baixas aquí. Passa a tindre el negre, passa a tindre 4. Sí. Las bajas que estamos haciendo sin disparar con cañones ni tanques. Imagínate la partida esa como tiene que ser. Vale, y un gir. Ahora, ¿haces el gir? Vale. Y usted va, ¿eh? Así. No. Sí, estaba así. ¿Así? Así. Bueno, puedes usarlo como vulguis tú, claro. Venga, eres tú el que marca. Vale. Em queda la furgoneta. Mira, mira que tema. Vale. Un 5. Un 5. Un 2. Un 2. Joder. Un 1. Un 2. Vale. Un 1. Vale. Vale. He ganado con un 2, ¿eh? Vale. Vamos a ver. Vale. Voy a hacer. Que has de pasar la máxima velocidad. Sí, no sé qué velocidad te queda. La camioneta tiene velocidad 4 máximo y está 2. Vale. Pues a ver. Bueno, pondremos este porque total está para el eje. Vale, este está en velocidad 2. Sí. Y la voy a subir. Tienes dos dados. Dos dados, correcto. Vale, cambi, mira qué cabrón. Bueno, una anula la. Con uno anulo el peligro. Y ya pues. Con la otra subo. Y además me da otro más. O sea que tengo dos. Vale, entonces. Ahora puedo pasar de 2 a 4. La pongo a más rápido. Y la juega 4, ¿vale? Sí. Ya está. Bueno, está bien. Vale, venga. Y ahora me toca, que me queda. No, aquest ja la sé. Ja la fet, va. Doncs ara queda tu. Em toca a mi. Treu això d'aquí. Vale. Tenim prou menjar per sobre. Cerrada, pedrada, la que tens no, més... Terrada. Aquesta és la més... Terrada, vale. Ah, sí. Vale. I ara tira el foc. La furgoneta té 3. Un derrape, un canvi i un mal. Pues mira. I uno más i uno una més. Sí. Llavors. A veure què passa. I una més. Té, guarda, que tinc aquí. Vale. I un mal. Pues mira, el canvi anula el derrape i me menjo dos mals. Sí, ara? Tenia un, vale. Va ser tres. Molt bé. Té bastant, per això tinc marge. Sí. Vale, pues ja està. Vale, ara disparo. I ara dispars. Vale, pues jo vull disparar a la camioneta a veure si me la cargo. I jo te disparo a... Vale. Amb el negre. I amb la... Sí, però el negre no pot disparar. Per, què no? Ja està, tio. Bueno, vale. A veure, que aquest negre porta dos tios, eh? Vale. Pot disparar... El conductor normalment no pot disparar. No. Però porta un altre tio, amb una escopeta. Vale, l'altre sí. Aquest et dispararà. Molt bé. I el blau, amb l'escopeta et dispararà. I aquest també et dispararà. Vale. Però aquest quan... Aquest no porta la un poc. La furgoneta porta dos. Dos, i un que pot disparar. No, tres, perquè et falta una fitxa aquí. Vale. Tres. La furgoneta porta 3, o sigui, dispararan 2. Vale. Aquest et dispararà un, aquest et dispararà un i aquest et dispararan 2. Vale. Perquè són els conductors no compten. Vale, està contenint, clar. Vale. Aleshores, et dispara aquest. Vale. Compte de la línia de despliegue a la línia de frente. Et dispara aquest. Amb un 5 o 6, no era? 4 o 5 o 6. Vale, mira. Pam, falla. Aquest falla. Molt bé. Aquest també falla. I la furgoneta són dos. Són tropes de la ONU. Un 4. Impacto. El 4 és blau? Aquest, vale, aquest un 4. Tiro, a veure. Ah, llavors... La velocitat 3. Sí, pues, tira 3 daus. 3 daus. Amb un 6 anules. No, no, et menges un mal. Vale. Vale. De moment posa... No, continuï. Un. Posa un dau al costat. No, posa un dau al costat. Vale. Sí, perquè
Vale, vale. Vale. Ara... Ah, bueno, ja, sí, perquè tu ja no faré res més. Sí, poses una, vés-te. Aquí dos i ja està. Ja tens vuit. Quant té la furgoneta? L'autobús té... Fins a 12. Buah, buah, té un fulliment. 8, 18. Buah. Vale, ya está todo, ¿no? Ahora yo disparo. Bueno, a mí me interesa cargarme aquí. ¿Aquí cuál es la camioneta T 2, 4, 6, 12 y T 3. Vale, pues, vale. Ya vos. Yo tengo aquí que disparan, la pistola no arriba, la pistola disparan aquí. Ganaremos tantos puntos de acción. Son 4 dados. Pues todos. Son críticos. Sí. Estos son dobles. Son 6 impactes. Exacte. 7 impactes. I has contra el negre. No, no, contra què? Contra la boleta. Aquest té velocitat 3. 3 daus. Anulo 1. Vale. En menjo 6. Exacte. Passa a 9. Però quan hi ha crítics hi ha més coses. Hi ha més coses. Vale. Em passo a 9. I quant té màxim? 2, 4, 5, 12. Com el que creus, el 12. Ja no sé què passa, però bueno, no ho farem. Ah, si ho fem això, sí, ja estaria. Vale, anem més ràpid. Vale, i un dispara aquí. Vale. Vale, i el set negre té 4. Bueno, 3. Salvado. La salva. Vale, pues ja està. Vale, doncs tornem-hi, va. A l'últim torn ho deixem? Són i 22. Ho dic per tu, per la teva filla. A mi igual, si vols ho deixem ja. Un torn o si vols un torn més? O fem un, vinga, va, un mes. Com vulguis, a mi de la mateixa sí, no m'abandona, eh? Sí. Anem bé, anem bé. Si anem bé? Fem l'últim. És per tu, sí. Vale, doncs va. 4. 2, per vale, tu. Vale, per mi. L'autobús. I ara el que me sale és tirar per l'antima xacara aquesta. Sí, però li donarà de fer les mates. Jo tengo que ir a por este. Hay que mirar això dels mals quan xoquen. Sí, se calcula. Cada uno se hace daño, però se calcula el tamaño. Este machaca más que ese. Sí, claro, habrá que mirar. Y también si te da de atrás, hace menos daño que si es frontal. Lo tiene todo calculado, pero yo no lo... Sí, sí, claro. Això hay que mirarlo, això. Ja, ja. Bueno, a mí el que me surt és anar cap a aquest tío aquí. Que el... Aquí lo lógico es... La partida está aquí. Quan peguen dos cotxes en una carrera de cotxes, normal, que tots els cotxes siguin igual, quan es peguen, cadascú es menja un mal. Exacte. Un mal cadascú. Sí, però no, tires daus com si fos un atac. Però, ah, bueno. Però el mal és per tu. Sí, serien... Ho expliquen aquí. Dime, el mozo. Ya hemos terminado por hoy. Vale. Nosotros estamos... Ya estáis acabando, ¿no? No, no, estamos haciendo pruebas, no...